Doncs estem aquí amb la Núria Graham. Què tal Alt Acústic? Molt bé, la veritat és el primer cop que estic aquí, de fet, al poble en si, i el festival, la veritat és que també molt maco, el rotllo aquest dels escenaris per aquí al carrer, és com, m'he quedat bastant sorpresa quan ho he vist, però molt maco, estic molt contenta. Venir de Primavera Sound a tocar a Altafulla, quina diferència hi ha? Bueno, jo crec que cada bolo que faig és diferent, no? Jo crec que hi ha molts factors que canvien, allò, hi ha alguns que els faig en banda, alguns que els faig sola, llavors això ja canvia molt, no? Però sempre és molt maco anar a un lloc i conèixer el lloc i tot, no sé, sempre li pots treure molt suc. Hi ha diferències com amb tot, no? Bueno, jo no vull posar-te etiquetes, no vull dir jove, músic, no sé què, no sé quants. Tu m'expliques qui és la Núria Graham? Jo tampoc sé posar-me etiquetes, suposo que tampoc no és això, no és la meva feina posar-me etiquetes, però jo crec que sempre que he de definir la meva música és que faig la meva música, llavors, clar, toco la guitarra i quan vaig en banda també és molt diferent, té un altre rotllo, però no sé, és com una espècie de pop rock meu, no sé dir quin estil, però és el meu. I qui és la Núria? La Núria sóc jo. I qui ets? No ho sé, jo ja tinc prou dubtes existencials amb aquesta edat com per saber-ho, no? No en tinc ni idea, sóc una xavala que mira, tinc la sort de poder estar tocant i poder fer coses que no hi ha res més que m'agradi, estic tot el dia pensant en música, tinc com un problema mental amb la música, no? Que la meva vida és la música i la meva gent i poca cosa més, no? Clar, tinc molta sort de poder-li estar traient tant suc al tema, no? De poder estar tocant cada 2x3 i tot, està bé. I aquest cognom? Tens arrels anglesos? O... El meu pare és irlandès, sí. Com portes allò de sempre haver de teletreballar el teu cognom? Sí, bueno, clar, de fet, jo crec que el fet de que sigui el cognom dels Golden Grahams m'ha ajudat també, vull dir que, però clar, tothom ho pronuncia així, no? Però jo també ho deia malament, doncs algo que t'hi acostumes, no sé. Tinc un altre cognom que encara és més complicat, vull dir que aquest encara és prou simple. I què és exactament el que fas? Bueno, jo ara mateix em dedico a la música, no faig res més, i és el que deia abans, no? Però ha arribat al punt tan extrem que no estudio ni em vaig deixar els estudis aquest any i estic dedicada 100% a això. I t'està anant prou bé, no? Amb el nou disc que has tret el 2015. Sí, bueno, mira, la setmana passada vaig estar a Madrid i tot, però bueno, jo crec que la idea de tot això és anar amb la puta calma i anar picant pedra, no? Perquè va molt bé, però sempre has d'estar com, no sé, és difícil anar, depèn de quins llocs i tot, per tant és com important anar picant pedra, que és el que aniré fent amb el temps. Què és per tu la música? Una manera de viure. Acaba'm la frase. Soc molt bona en ser un desastre, però sóc bona amb l'únic que se'm dona bé fer. Se'm dona molt malament? Ser organitzada. La millor cançó d'amor és? Amor és? Hòstia, ara em pilles amb calces, una cançó d'amor que m'agradi. Misty, un estàndard de jazz. Quina és la pitjor, doncs? No ho sé. Aquesta no la suporto. No sé si és d'amor, però... Molt bé. Smartphones al lavabo, sí o no? Sí, jo m'emporto l'ordinador, emporto tot. I què fas allà? A on, al lavabo? Sí, avui amb qui escrius, amb qui truques? Bueno, faig tot, miro l'Instagram, estic al Facebook. De vegades també m'emporto la guitarra, però perquè és com un moment molt màgic. Jo, de fet, he escrit cançons al lavabo. M'agrada el lavabo en si, és un lloc especial. Bueno, ja que estem al lavabo, és la pregunta més important ara. Com se col·loca el paper de vàter? Com es col·loca? Sí, amb la cara cap a fora? Ai, no sé, perquè jo sempre el tinc allà posat, no tinc un lloc on posar-hi el paper de vàter. El tinc allà col·locat a darrere. Som molt hippie. Molt bé, l'última pregunta, tant de bo? Tant de bo tot estigui bé i pugui continuar fent música i estar amb la gent que m'estimo. Molt bé, moltíssimes gràcies. A tu. Hòstia,